Les llengües de l'anaconda. Això, que abans hi havia ocells i micos. I llavors què passava? Que els hi preguntaven als venedors si era el cara la cacatua? Sí, hi havia allà els ocells i s'acostava una persona i deia perdó, és cara la cacatua? I el venedor li deia, perdoni, és que no parlo basc, o no entenc el basc. I tu, David, benvingut. Gràcies. Tu parles el basc, l'euskera? Pixcabat. Pixcabat. És una miqueta. Una miqueta, no, de fet ni una miqueta. De fet, al ser una llengua aïllada, podríem dir que pràcticament des de qualsevol punt de vista és complex per tothom que la vulgui aprendre. Aïllada vol dir que no ha tingut contacte amb cap altra més llengua? Bé, aïllada vol dir que, de la mateixa manera que el català pertany a les llengües romàniques o llatines i té cosins germans, per entendre'ns, com el castellà, l'occità, l'italià, el francès, etc. El basc no té parents, almenys que se sàpiga. És possible que en un passat n'hagués tingut, però que sigui un remanent d'un conjunt de llengües, com si de les llengües llatines o romàniques només hagués quedat el català, i diguéssim, mira, és que el català és una llengua aïllada. David Valls, lingüista. Dius, bueno, ara ho és, però potser en el passat havia tingut parents. Comencem una mica pel principi? Sí, home, jo ja anava a l'origen. Comencem. On es parla el basc? On es parla el basc? A veure, on es parla? Al País Basc? Al País Basc, per exemple. Però segur que hi ha altres territoris. Sí, a veure, majoritàriament en aquells moments el basc es parla a Euskadi, allò, Guipúscoa, Àlava i Biscaia, i a Navarra, això el cantó espanyol, per dir-ho així, i a França, el que ells en diuen Iparralde, Ipar vol dir nord, que és el País Basc francès, no? Són aquests noms que ens inventem, no? Llavors, és on es parla de moment, però s'havia parlat a d'altres llocs. De fet, si estem familiaritzats una mica amb el basc, amb la llengua basca, si mai hem anat per allà, hem vist la toponímia, els noms, de fet no cal saber-ne gaire que si et passeges per la Rioja mateix i veus un poble que es diu Escarai, doncs això realment és un topònim basc. Llavors el basc s'havia parlat fins a Burgos i s'havia parlat a la Rioja, però si també venim a Catalunya i anem pel Pirineu i veiem llocs com Bisiberri, Biscarri, Aran, o fins i tot el nom mateix d'Andorra del país, doncs són noms d'origen basc o bascoide. Quan diem basc no hem de pensar en la llengua basca actual, perquè podria ser d'una llengua emparentada amb el basc actual, o podria ser una llengua del qual el basc actual en ve, Això per això no ho sabem, però en tot cas és una llengua molt pròxima. Hi ha l'empremta, en tot cas. Hi ha l'empremta bascoide, no? És com dir, això és una paraula d'origen llatí, no? Doncs això és una paraula d'origen bascoide, de la llengua o d'un grup de llengües amb el qual el basc hi estava emparentat. Fins i tot tenim fenòmens curiosos al Pirineu mateix. Tenim ciutats o pobles com Pont de Suert, que si... No em diguis que és basc, Pont de Suert. Bé, segons en Coromines, Joan Coromines, que era un lingüista filòleg molt important, doncs ell la paraula suert, pont és una paraula d'origen català, llatí català, no?, que vol dir pont, doncs la paraula suert venia del basc o d'una llengua d'aquestes emparentades amb el basc, on tenim subi, que vol dir pont, i iri, que vol dir poble. Llavors, Suert vol dir pont, també. O sigui que si diem Pont de Suert, en realitat estem dient pont-pont. Pont del pont. Pont del pont. Pont del pont. Aquest tipus de topònims, que són a vegades habituals en molts llocs, aquests topònims repetits se'n diuen tautopònims. De fet, ja al segle XIII ja comença a aparèixer el Pont de Suert. Què vol dir? Que va ser llavors quan el basc, que es parlava als Pirineus, ja es devia haver perdut, ja no se'n conservava la memòria de la llengua, llavors la gent ja no sabia què volia dir suert, però continuava havent-hi allà un pont que devia ser un element de referència de la població, llavors la gent, en comptes ja només de dir suert, que encara els vells sabien que volia dir pont i no calia dir dues vegades pont, al moment en què la memòria aquesta lingüística es perd, doncs ja es repeteix i diuen pont de Suert, perquè Suert ja no saben què vol dir. No? I els orígens del basc? El basc, a veure, jo ara no ho descobriré. Lligarem dues hipòtesis. Hi ha un senyor que es diu Luigi Luca Cavalli Sforza, que és un genetista, i havia sigut professor de Harvard, pel nom és italià, no cal... ja es veu prou. Llavors, aquest senyor va fer, entre altres, molts estudis i es dedicava també a mirar els corrents migratoris que hi havia hagut per la Terra, les poblacions, a través de l'anàlisi del DNA. Llavors, ell fa un llibre que es diu Gens, Pobles i Llengües
on a través del DNA es dedica a mirar els corrents migratoris, on ha anat la gent i d'on ha sortit. A veure, són hipòtesis, però bastant ben fonamentades. Bastant científiques. Sí, perquè al final el DNA, fas una anàlisi del DNA aquí i on sigui i pots veure d'on venim tots, no? Llavors, el que diu ell és que els primers europeus moderns, o sigui, els nostres avantpassats directes, diguéssim, doncs no van venir a través de Gibraltar, com podria semblar lògic, per exemple, si venien d'Àfrica, que és el pas més estret, sinó que venien d'Àsia i de l'Orient Mitjà, sobretot a través de l'Orient Mitjà, van venir per allà caminant, van arribar a Europa fins que van arribar a la península Ibèrica. El que passa que això és una remesa d'europeus moderns, o sigui, sí que va haver-hi gent... Els nostres avantpassats directes. Sí, els directes, diguéssim, entre 35 i 40.000 anys van passar per allà i es van establir el que és ara, diguéssim, el sud de França, península i nord de península Ibèrica, tota la zona d'Aquitània, tot el que és el País Basc modern, tots els Pirineus i fins a Elna, també Catalunya Nord, una zona molt, molt, molt àmplia. Llavors, què passa? Doncs, segons explica l'autor, fa una anàlisi de l'RH, això que diu un RH positiu, l'RH negatiu. Llavors, què fan? La majoria de població del món sembla ser que és d'RH positiu. I sembla ser també que l'RH negatiu, aquest factor es va desenvolupar a Europa. És una cosa exclusivament dels europeus i és més modern. Vol dir que és d'aquestes immigracions de fa 35-40.000 anys. Llavors, què passa? Doncs que després d'aquesta onada de gent de fa 35-40.000 anys va venir més gent i es van anar barrejant. Llavors a Europa trobes RH negatiu i RH positiu. Però és l'únic lloc del món on es troba l'RH negatiu. Què passa? Que els bascos són els que tenen la concentració d'RH negatiu més alta entre els europeus. Què vol dir? Que són els que s'han barrejat menys amb els que han vingut després, no? Llavors això fa pensar que són els descendents directes d'aquestes primeres immigracions que va haver-hi ara fa 35 o 40.000 anys. Llavors, què afecta això amb la llengua, no? Clar, al ser una llengua aïllada, que no té més connexions en aquests moments, fa pensar que potser la llengua basca és una llengua descendent directa d'aquesta gent que van venir aquí ara fa 35-40.000 anys. De fet, les coves rupestres que hi ha a Altamira, tot el nord d'Espanya, podria ser que aquella gent, vaja, és molt segur que aquella gent parlessin una llengua, evidentment, i que aquesta llengua fos el basc. I torno a dir, quan dic el basc, oblidem-nos del basc que es parla actualment. És un basc molt diferent. O sigui, si una persona d'aquelles ara pogués ressuscitar, no ens entendríem. No s'entendria amb una persona que parlés el basc actual, perquè el basc ha rebut molta influència del llatí, del francès, del castellà, de l'àrab també una mica, de llengües celtes, però sobretot del llatí té molta influència encara que la gent no s'ho pensi. Llavors no s'entendrien aquestes dues persones, però en tot cas és una llengua, el basc modern, que vindria del basc que parlaven aquesta gent, no? Què més hi ha aquí? Què més hi ha? Per reforçar aquesta hipòtesi, hi ha una persona que es deia Luis Núñez Estraín, que va escriure un llibre que es diu L'Esquera Arcaico, on parla de moltes coses, un llibre molt interessant, ell era un lingüista també molt reconegut, i on diu que, per exemple, no perquè ho digui ell, tenim que la paraula aigua en basc és ur. Llavors, si ens hem fixant per diferents rius que hi ha per Europa, segons diu ell, jo he comprovat al Google Maps, dic, aviam si aquests inventen els rius, i no, hi surten tots. Per exemple, tenim que a Alemanya hi ha un riu que es diu Urbach, que comença amb l'arrel ur. A Noruega tenim un que es diu Urula, a França un que es diu Uriel, a Polònia un que es diu Urnis, a Rússia ja n'hi ha un directe que es diu Ur, i a Guipúscoa mateix, evidentment, que aquí encara es parla el basc, un que es diu Urola. Tots aquests rius que comencen per ur, clar, que és la paraula que vol dir aigua, clar, això és coincidència o és que aquí hi ha un substrat d'una gent que van passar per aquí que parlaven una llengua que és la que avui anomenem basc? No ho sé. Per exemple, tenim l'Aran, que és un tautopònim d'aquests, perquè Aran vol dir vall. Llavors, per tant, Vall d'Aran vol dir vall de vall. Vall de vall, correcte. Doncs tenim que a Anglaterra tenim un Arundel, a Suècia i Noruega tenim un Arendal, a Alemanya tenim un Arntal, que a més aquí tenim una altra vegada un tautopònim d'aquests, perquè segons afirma el senyor Luis Núñez, la paraula dal o tal o del, o sigui, tenim Arundel, el del, Arendal, aquest dal, l'Arntal, aquest tal, vol dir en germànic, vol dir vall, i si això fos una arrel al principi basca, doncs tenim que l'Aran també vol dir vall, per tant estaríem parlant una altra vegada com Vall d'Aran, valls de valls serien. I a més, hi ha, acabant això, també es veu que hi ha diverses conques, a Alemanya, França, Sèrbia, Àustria i d'altres països, que porten l'arrel Ibar, que en basc vol dir conca.
Això és per on va passar, no? Per on van Clar, passar els bascs. si el que diu el senyor Cavadis força, els bascos són els descendents directes d'aquesta gent, clar, aquesta gent que fa 40.000 anys devien fer el trajecte, vaja, això segur, el devien fer a peu, com a molt potser a cavall, com que tampoc sabien on anaven, segurament ells anaven fent i potser, com que eren caçadors, anaven seguint les cabres, el que anessin trobant, doncs potser van fer això, aquest recorregut. Van trigar 200 anys a fer el recorregut i pel mig es van quedar en llocs, no? I els altres continuaven, llavors els que s'hi quedaven, clar, anaven donant noms als rius i tot, i pot ser que aquests noms de rius, a les invasions posteriors, doncs igual que Pont de Suert va quedar el Suert, que és l'únic que va quedar d'aquella llengua, doncs en aquests llocs quedés allà el nom, allò fossilitzat, potser dit algun disbarat, repeteixo, però bé, tot lliga una mica, no? Potser tampoc és tan descabellat. Clar, abans ens has parlat de llocs, de territoris on es parla el basc, a banda del País Basc, evidentment, però, clar, és que els bascs van arribar on viuen ara, no? Sí. Però no s'hi van quedar aquí, van creuar l'Atlàntic i van arribar terres enllà, és a dir que te n'has deixat alguna de terra d'aquestes zones. Me n'he deixat alguna, clar. Això ja és més per conquesta, això més directa. A veure, els bascos eren i són molt bons navegants i molt bons baleners, i esclar, empaitant balenes, no allò que quan te n'has adonat... Les empaites i t'has perdut. I ja t'has perdut. Llavors, amb uns viatges aquests que es devien perdre, per dir-ho així, doncs van anar a parar a una illa que actualment es diu Sant Pierre i Miquelon, que és una illa que pertany a França. Per allà a prop de Terranova, no? Sí, és davant de... Sí, a Terranova, davant del Canadà. El Miquelon aquest diuen que ve de Miquel, del basc, no? Llavors, què va passar allà? Bé, quan hi van arribar els europeus, es van establir allà, i en els segles XVII, XVIII, XIX s'hi van establir molts bascos d'Iparralde. Iparralde és del País Basc francès. Llavors, allà durant molt de temps s'hi va estar parlant el basc, de fet, fins a principis del segle XX, penso que encara s'hi parlava, i si mireu doncs, per internet veureu que l'alcalde i molta gent d'allà té cognoms bascos, i que fins i tot la bandera de Sant Pere i Miquelon és la bandera basca, la icorrinya, que aprofito per dir que la paraula ico vol dir símbol o senyal. I llavors suposo que, clar, aquesta gent, quan van arribar allà, devien trobar-se amb d'altra gent que parlaven altres llengües. Sí, correcte. Que això els hi passava als baleners, no? Que es movien tant. Correcte. Després, el que passava aquí, en llocs on més... Allà es va parlar el basc, però després el que tenim és que hi ha hagut a 2 llocs més, un que ve de pas de l'altre, no?, on la interacció amb els habitants natius de la zona doncs va crear el que és un pidgin. A Islàndia, al segle XVII, existia un pidgin basco-irlandès. Què és un pidgin? Un pidgin és una barreja, no?, de 2 llengües. Quan una persona no sap la de l'altra i l'altra no sap la d'aquest, doncs agafen un vocabulari... Fan un conveni de col·laboració, per entendre's. Fan un conveni de col·laboració i d'allà en surt una llengua que normalment no es transmet de pares a fills, que només serveix per unes coses determinades, pel comerç, normalment, i que no té tots els registres que pugui tenir una llengua. No tens frases fetes, no tens renecs, no pots explicar-ho tot, En el moment que moltes vegades ha passat que aquesta llengua es transmet de pares a fills o es fa servir per més coses, és quan esdevé una llengua criolla. Llavors és que una llengua agafa tots els registres i acaba sent com una llengua com les altres, no? Llavors, què passava? Doncs anaven els baleners allà, s'havien d'entendre, mira, et venc la balena, tal, pum, pum, i es va crear aquest pidgin basco-islandès. Però com que els bascos no s'estaven quiets, clar, tu arribes a Islàndia, mires el mapa, ja d'Islàndia a Groenlàndia ja n'hi ha un trosset més, i quan ets a Groenlàndia dius allò que dius, mira, ara que ja som aquí, per què no aprofitem? I anem fins a Sant Pierre i Miquelon. I quan ja eren a Sant Pierre i Miquelon, que aquella època no es devia dir així, van dir, ostres, doncs ara acabem d'arribar. I ja van arribar al Canadà. Llavors allà què va passar? Doncs, que es van trobar amb els nadius del Canadà. Es van trobar amb els nadius, que eren els algonquins. Que els algonquins és una branca de llengües que es parla, també com podríem dir les llengües llatines, en aquest cas no és una branca de llengües aïllades, no?, que parlaven doncs diferents tribus d'allà que encara es parlen, com el Mi'kmaq, per exemple, una curiositat del Mi'kmaq, hi ha la paraula tobogan, ve del Mi'kmaq. El que passa que no sé com ha vingut a parar el català, però segurament no ha vingut directament del Mi'kmaq, sinó que ens deu haver arribat a través del francès o de l'anglès o alguna cosa. Vés a saber. També n'hi ha uns altres que es diuen els muntanyers, que són uns altres de la zona. Llavors, el mateix, el contacte amb els baleners bascos va propiciar la creació d'un pidgin, que era doncs, el basc algonquí. De fet, és més antic aquest que el d'Islàndia, perquè ja se'n té coneixement des del segle XVI. Es busca per internet i veus el vocabulari que feien servir, i clar, és molt curiós, és una barreja d'aquestes llengües i el basc. Clar, a veure, potser ens anem de tema, no?, però allò que diuen que Colom va descobrir Amèrica, evidentment no va descobrir, que ja estava descoberta, però en tot cas, pel que fa als europeus, és molt probable que els vikings i fins i tot els bascos haguessin arribat, vaja, és que quasi segur, a terres, diguéssim, d'Amèrica, del Canadà, segurament sense ser-ne conscients que allò era una altra
continent i que allò tirava més avall fins a vés a ser on, el que en diem ara la Terra del Fuego, no? Que anaven i venien, caçant les balenes i no hi paraven atenció, no? Però és molt probable que... Vaja, és que és lògic, vas seguint el mapa, ja quan ets a Islàndia vas fent, i ja ets allà. I creus el món, David, creus el món. Així són els viatges, que no hi ha forma d'aturar-se. Passa que no hi havia aquesta consciència i poder estaven més per les balenes que per la cartografia, i bé, la qüestió era tornar a casa i anàvem fent. Però és molt probable que aquesta gent haguessin arribat, com els vikings, molts anys abans que Colom a Amèrica, segur. En David Valls, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins aviat. Adéu.